Hola! Avui farem una pràctica de Yin Yoga, una pràctica més tranquil·la, més passiva, més per als dies calorosos de l'any, més per quan portes estrès o nervis o ansietat, per connectar amb el teu ritme, no? I aquesta sessió es dirà Yoga per un cor feliç, per la felicitat al cor, per connectar amb el cor, i el cor potser ja sabem que és l'òrgan que està connectat amb l'estiu, no? Amb aquests dies calorosos, si ara et trobes en aquesta estació. Llavors, començarem avui. Potser necessites com un coixí gruixut, com aquest, o dos o tres, els que tinguis, o un o dos blocs, si els tens a casa, i si no, amb un coixí també anirà superbé. I també sempre la pràctica de Yin Yoga, jo avui no ho tinc, però sempre pots tenir una manta sobre l'estora perquè sigui encara més restauratiu, perquè et puguis deixar anar encara més, perquè també, com estem bastanta estona en les postures, perquè no et facin mal als ossos, no? Que fan contacte contra el terra. Llavors, si ara vols anar a buscar-te una mica de material, i començarem. Molt bé. Amb el que comencem és com un despertar energètic, de connectar amb l'òrgan del cor, per connectar amb els meridians del cor que van a dintre del braç. I el cor també sempre són dos òrgans que van connectats en la medicina xinesa. És connectat amb l'intestí prim. Llavors, tots aquests meridians intentarem despertar avui. Molt bé. Comencem amb les mans en Anjali Mudra aquí davant del cor, i el que faig és apreto contra l'esternón. Apreto contra l'esternón o amb els pulgars o amb tot el dit. Podem tancar els ulls aquí i comencem a respirar. I estate conscient d'aquest toque de la mà amb aquest punt, que és un punt d'acupuntura, d'acupressura, que activa l'energia del cor. Respira, deixa anar una mica tot el que ha passat abans, tot el que passarà després, tot que tens al cap, que tens pendent. En aquest moment no importa tant. Fem una mica d'espai per a aquesta pràctica. I si vols, si estem aquí, fem una petita visualització. El sol que va baixant, posta del sol. Imagina que estàs mirant el cel en un to vermell. Sents aquesta energia del sol que baixa. Sents com il·lumina, com es connecta amb el teu cor. I connectem amb un somriure intern. Imagina que eres de dins. Somrius a aquest sol i el sol te'l torna. I aquest somriure es converteix en un somriure intern. Somriure cap al cor fins que sents que el cor somriu cap a tu. I deixa que aquest somriure et va invadint, va penetrant totes les cèl·lules del teu cos. Obrim els ulls, obrim els braços amb una gran inspiració, portant els colzes enrere, activant l'esquena, i amb l'exhalació les mans davant del centre del pit, davant del cor. Inhalo, obro. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Quan obro, activo el chi, l'energia vital. L'agafo i quan exhalo connecto amb mi mateix. Deixo anar, inspiro, una última. Exhalo. Molt bé, una més. Això és. Quedem aquí un moment. Obrint els braços. Tinc aquell material, em volia posar a sobre. Una postura una mica més còmoda, encara pots fer-ho també. Per tenir l'esquena ben recta, pots fer 2 blocs o un coixí.
o el coixí de meditació també. Avui aquesta m'és una mica més agradable. Llavors, obro els braços i comencem a fer amb els braços una espiral. Llavors, porto les mans cap endavant i cap enrere fins que sento que les mans miren cap enrere i em quedo aquí amb els braços ben baixos, ben relaxats. Baixo el cap i començo a fer molt suauet uns cercles amb el cap, però molt suauet, cap enrere i cap endavant. I són mig cercles, més que un cercle complet. Ara a l'esquerra, endavant, i amb molta cura, molt suauet. Activem aquí els meridians dels braços. Respires i relaxes. Obrint la tensió. Una última. Molt bé. I des d'aquí miro endavant, relaxo braços i seguim amb els braços mirant cap avall. Ara farem l'espiral una mica diferent. Porto les mans endavant i obro els braços cap enrere. Llavors ara tinc una rotació externa. Abans estàvem amb els braços mirant enrere, però les espatlles cap endavant. Ara les tinc cap enrere. Llavors, des d'aquí, el mateix, baixo el cap, respiro tranquil·lament i faig mig cercles amb el cap, deixant anar qualsevol tensió a la zona de les cervicals. I aquí ja estem activant aquest meridià del cor que corre a dins dels braços. Una última. Acaba sense pressa. Això és. I des d'aquí relaxo el cap, miro endavant, relaxo els braços. Molt bé. La mà esquerra, amb el polze de la mà dreta, comencem a massatgejar aquest punt, aquí al mig de la mà, amb una mica de pressió. És un punt molt potent d'acupressura que ens activa la nostra sanadora interna, la nostra capacitat de sanar. I aquesta capacitat està molt connectada amb el cor, perquè amb el cor tancat és molt difícil de començar un procés de sanació. Molt bé, i canviem. Ara la mà dreta, amb el pols esquerre, començo a massatgejar aquest punt. És un punt que està connectat amb la circulació de la sang, amb la estabilitat o amb l'equilibri emocional i també amb poder deixar anar l'ansietat, a relaxar-se. Molt bé, una mica més. Perfecte. I ara comencem a frotar les dues mans una contra l'altra, a massatgejar aquest punt amb una mà contra l'altra. Ben fort, creant una mica de calor inclús. Molt bé. L'altra direcció, canvies el moment. Això és. I amb aquesta calor que hem creat, deixem les mans davant del cor, fem el que es diu moure el chi. Imagina que tens una bola d'aire, d'energia aquí entre les teves mans i movint les mans tu la pots expandir i la pots compactar. Inspiro. Obre, imagina que és una bola. A vegades m'imagino també que són com fils entre les mans, les vaig com estirant i ara vaig reduint la distància i es fan més petits. I també pots com girar una miqueta aquestes mans. És una mica com un xoc. Però intenta concentrar-te en les sensacions que et creen les mans, a l'interior de les mans. Llavors, trobem aquí un joc entre l'obertura i la resistència. I pots trobar el teu ritme, el ritme amb el que vols que aquest moviment es va desenvolupant. I és trobar el teu ritme, no? Com
Si poguessis connectar amb el ritme del teu cor, és una expansió, és una contracció. Expansió, contracció. Molt bé. Potser que sents com una activació a les mans. Intenta no fer-ho molt automàtic i potser que al principi, si no has fet mai aquest activar el chi, potser que és difícil de connectar, però intentem-ho. Molt bé. Una mica més. Això és. I des d'aquí, amb aquesta mà activa, portem l'esquerra i la dreta sobre el cor, aquí al mig una mica cap a la dreta, i començo a massatgejar. A fer un massatge agradable. Primer contra direcció, contra el rellotge. Pots fer una mica de pressió si se sent bé. Però intenta relaxar allò que trobes darrere de les mans. I potser inclús has de relaxar una mica la cara, o inclús podries relaxar una mica les abdominals. Canviem el sentit, el gir de la direcció. Respira-lo. I això ja és baixar una mica aquest ritme. Un cercle més. Molt bé. I des d'aquí farem el moviment que es diu baixar als cels. Obro els braços amb una inspiració, expansió. Les mans que es troben sobre el cap i des d'aquí pots juntar les mans. Des d'aquí vas baixant al cel cap a terra. I pots fer amb l'exhalació, si l'exhalació no és tan llarga, no passa res, fas dues. Inspiro, obro. Exhalo i baixo. Fem fluir l'energia. Aquí obro, expansió, les mans es troben sobre el cap i baixo davant de la cara, del col, i acabarem en el que és el hara, el nostre centre d'acció, el nostre centre de poder. Les dues mans sota el malic, entre el pubis i el malic. Tanca els ulls, respira cap a les mans, deixant anar qualsevol tensió que sents. A la cara o potser en aquest espai on tens les mans, potser que sents que hi ha una mica de tensió, relaxa-lo cap a les mans. Has vist que tenim potencial, tenim una manera de moure l'energia, de treballar amb l'energia i que no l'energia treballa en contra de nosaltres, que és el que quan sentim estrès, quan ens sentim malament, quan hi ha un desequilibri, hi ha aquesta sensació de no tenir poder, no? De que l'energia està en contra de nosaltres. Doncs no és així, nosaltres podem sempre treballar amb l'energia. Últimes 3 respiracions. Avui farem el que es diu respiracions terapèutiques. És una inspiració profunda amb el nas i exhales amb la boca oberta, deixant anar completament. Fes 2 més. Inspira profund. Exhalo. Inclús pot sortir una mica de so. Estàs a casa. Tot el que necessitis per sentir que pots deixar anar. Una última. Bé, trec les mans, Anjali Mudra. I comencem la pràctica física després d'aquest despertar energètic. Pots treure el suport. Ens estirem sobre l'estora. Jo deixo els suports aquí a prop perquè els necessitaré més tard. Llavors m'estiro sobre el que és l'estora i farem la primera postura que són les ales tancades. Estira't a poc. I primer el braç dret el portem aquí sota el pit i després encara pots estar sobre els colzes, el braç esquerre. Des d'aquí vaig obrint els colzes i d'aquesta manera
Em quedo estirada, amb els braços creuats. Si és massa intens en alguna part de l'esquena, simplement puges una miqueta i amb el temps vas baixant. Obro els braços i començo a relaxar-me. Aquesta postura, les ales tancades. Aquí anem treballant el que és l'intestí prim, que és com el company del cor en la medicina xinesa. I el meridià de l'intestí prim va cap a les escàpules. També estirem aquí els omòplats. Hi ha una part de compressió, una part d'extensió o d'estirament. L'energia d'aquest òrgan té una mica a veure amb la sinceritat amb un mateix, amb una mateixa. La capacitat de poder estar sincera amb tu, de seguir el que és el teu guia interior. Aquí podem relaxar una mica el cap sense col·lapsar-ho del tot. I començo amb paciència a entrar en aquesta postura, relaxar-me cap a ella. I començo a somriure internament, cultivar el que és el somriure intern, el somriure cap a tot allò on sents en aquest moment aquesta postura. Respira profundament. Pots mirar un moment en quines parts del cos sents l'acció. Fem una mica de compressió sobre els avantbraços. Fem una obertura per l'esquena. La notaràs ara quan descansem. La següent inhalació, mica en mica, mires endavant, sortim de la postura, obrint la postura. Aquí podem triar en el yin yoga, després de la postura, fem un petit descans. Llavors, pots deixar un braç al teu costat, a l'altre pots baixar-ho, o els dos braços oberts. L'important és relaxar un moment i sentir l'eco de la postura, sentir com una pau. Quan es desfà la tensió, quan es desfà la intensitat de la postura, el cos sent com una relaxació profunda i volem connectar amb aquesta relaxació profunda. Com una sensació agradable que podem cultivar. Molt bé. Ara anirem canviant. Farem l'altre braç. Llavors, em preparo. El braç esquerre baixa, el braç dret a sobre, les ales tancades. I aquí pots veure, si separes més els colzes, veuràs que serà molt més intens. Si els colzes estan més junts, estaràs més amunt. I aquí inclús fas una mica de compressió de les lumbars. Llavors, intento d'obrir tot el que puc sense forçar-ho. El yin yoga és connexió amb el costat yin, amb el costat passiu de la vida, amb l'energia d'entregar-se, de deixar anar. Llavors, si m'esforço, no puc deixar anar. Ha de venir com des d'un voler relaxar-se. Llavors, no vaig aquí al 100%, sinó faig una miqueta menys, perquè aquí me serà molt més fàcil d'entregar-me. Si sents tensió en una part del cos, relaxa't cap a ella. Si sento tensió a l'omòplat, a l'espatlla, em relaxo cap a ella. Però és important, si hi ha dolor, d'afluixar la postura o sortir completament d'ella. Llavors, hem parlat una mica d'aquest òrgan a l'intestí prim i és el nostre òrgan de l'absorció, d'absorbir els nutrients. Si connecta un moment amb aquesta energia, la de l'absorció,
ens podem preguntar, no? Com estic absorbint la vida jo? A part de l'alimentació, no? Com deixo entrar l'alegria? Com deixo entrar l'amor? Si sents que l'esquena s'ha obert una miqueta, inclús pots entrar més profundament en la postura. Deixo anar. Tot el que necessito ja el tinc, ja està aquí. I amb aquesta sensació de ja està aquí, ja tinc tot el que necessito, puc finalment relaxar-me i puc somriure cap a les espatlles, sentint com una acceptació en aquestes postures que són largues, que necessitem paciència. I si podem sentir com una acceptació, això és el camí cap a l'amor propi. Molt bé. A poc a poc sortim de la postura. Primer mira endavant, busca una mica d'altura, pots tornar a estirar els braços a la manera que per tu sigui agradable. Girar el cap a l'altra banda, els braços poden anar cap avall, poden estar oberts en cactus o un estirat i un al costat del teu cos. Busca la manera de que per tu sigui més còmode possible. I disfruta d'aquesta petita relaxació després de la postura. Des d'aquí buscarem la següent postura més fins. Deixaré els avantbraços sota o els colzes sota les espatlles. Aquí tenim diverses opcions. Si estàs directament amb els colzes sota les espatlles, serà més intens. Si camino més endavant, serà més suau per les lumbars. Hi ha una altra modificació que són les cames. Amb les cames molt separades serà més suau per l'esquena. Si tenim problemes a les lumbars, sempre recomano cames obertes. Si no tens cap problema a l'esquena o les lumbars sensibles, llavors pots juntar les cames en aquesta postura. Jo la faré d'aquesta manera, però sisplau agafa qualsevol altra que a tu et sigui còmode. El cap amunt sense col·lapsar entre les espatlles. No cal mirar enrere, buscar unes cervicals neutres. I comencem a respirar en aquesta postura. Aquí sentirem una compressió a les rinyons. El rinyó és un òrgan yin, un òrgan passius. També aquí estimulem l'articulació de la mèdula espinal. Llavors, els rinyons són molt importants en aquestes postures. Estan connectats amb l'aigua. Si pensem que el cor és un òrgan yang, un òrgan actiu, i el seu element és el foc, a l'aigua quina funció pot tenir? Pot tenir la funció de tranquil·litzar el foc. Llavors, els rinyons tenen una funció com un suport pel cor. Si el cor està massa actiu, molt encès, els rinyons de l'aigua dona tranquil·litat, equilibra la calor, no? Del cor. Aquí em rendeixo cap a terra i cultivo la paciència. Pots tancar els ulls perfectament en aquestes postures. Una vegada que estàs dintre la postura intentem romandre immòbils, però si sents dolor
que va més enllà d'una intensitat de la postura. Surts, per favor, sisplau, de la postura. I connectes un moment amb les lumbars. Potser que sents que s'està creant una mica de calor. Imagina que fos com una calor. Si està connectat amb l'aigua, la calor es converteix en vapor i puja cap al cor. D'aquesta manera els dos òrgans treballen junts. Molt bé. Vaig passant mica en mica, obrint els colzes, relaxo el cap sobre les mans. Relaxo les lumbars. I seguirem a la següent postura, que és com un esfinx una mica més intens. Si ara ja t'has sentit intens, aquest esfinx, pots seguir fent l'esfinx, i si no anirem a la foca. La foca sí que és més intensa. La farem amb els braços estirats. El teu pes descansa sobre les mans, mirant endavant. Aquí potser sí que vols obrir una miqueta més les cames. Si necessites una manta sota el pubis, tenim temps per posar-la. Si aquí es fa molt intens, també pots baixar, descansar un moment i després tornar a pujar, si sents un moment que necessites un descans. I també de tant en tant aquí podries portar el cap enrere, un moment, i tornar. Respira-la. I si encara estàs a l'esfinx, segueixes com abans, respirant tranquil·lament. Farem 3 respiracions transformatives. Inspira pel nas. Exhalo i deixo anar. Inspiro pel nas. Exhalo, boca oberta, deixo anar. Una última. I a poc baixem. A poc deixo el cap sobre les mans, descanso. Relaxo lumbars i mica en mica un genoll, pot ser el dret o l'esquerre, el porto aquí al costat del cos a 90 graus. L'altra cama queda estirada i descanso aquí. Deixant anar, deixant anar, deixant anar, connectant amb l'energia de la terra. Deixant-me caure, sense pressa. El bonic del yin yoga és aquest aspecte de tenir molt temps. És una pràctica que t'ha de fer sentir bé. Una pràctica que és molt per tu, sense objectius, sense exigències. Molt bé, des d'aquí tornem a la postura estirada. Anem un moment a Balasana amb els braços estirats davant del cos. Porta els malucs enrere sobre els talons. Estiro els braços. Inspiro, torno a la postura de la taula i busquem Anahatasana. La farem només mitja avui. Llavors, baixo cap als avantbraços, miro que els malucs es quedin sobre els genolls. Giro cap a dintre el braç dret i estiro endavant el braç esquerre. I miro si el cap aquí d'alguna manera pot quedar-se al terra, si no, potser sobre l'avantbraç. Estiro un braç i l'altre em dona suport. Rendeixo el cap, rendeixo el cor. Respiro aquí. Si necessites un moment
per trobar la teva postura, que sigui còmoda, que la puguis aguantar. Perfecte. El braç esquerre intentem que sigui estirat, que no toqui el terra, però si necessites baixar-ho, també podríem fer. Sentiràs igualment una activació a l'espatlla i al braç. Però si es queda aquí estirat, també. Perfecte. Respires profund. Aquí sí que activem ja directament el meridià del pulmó i del cor. I pots imaginar-te que a través d'aquest braç deixes fluir l'estrès cap a terra, com una connexió molt íntima, molt personal que tens. Des del cor directament deixes fluir a través del braç tot cap a fora, cap a terra. I el terra té aquesta capacitat de quedar-se amb aquestes coses, d'absorbir-los. Respira profund. I pot ser que sentim que l'estrès es converteix en vitalitat. L'ansietat, els dubtes, els pensaments dolents. Sentim com aquest braç estirat et porta energia cap al cor. Respira profundament. Quan el cor està content, quan el cor està feliç, quan l'element del foc està en equilibri, sentim passió a la vida, sentim vitalitat. Sentim com una expansió, sentim que la vida flueix, sentim també compassió. Respira-la ben profunda. I mica en mica canviarem. Pots posar-te sobre els teus avantbraços. Anem un moment enrere, a Balasana. Pots deixar el cap sobre les mans o els braços cap enrere, la teva manera. I sentir com aquesta sensació de rendir-se cada vegada és més fàcil a través d'aquest ritme del teu cor, el ritme de la respiració més lent. Mica en mica les presses se'n van i donen espai a sentir les teves emocions. Seguim amb l'altre braç. Primer baixo cap als avantbraços, giro cap a dintre el braç esquerre i estiro el braç dret al meu endavant. I pren el teu temps perquè estiguis còmode a la postura. Jo aquí tinc el cap sobre l'avantbraç, però hi haurà persones que tenen el cap com darrere del avantbraç o endavant. És buscar la teva manera. Recordem que el braç dret, si el pots estirar, es queda estirat i així s'activa tot el meridià del cor. Però si necessites descansar-lo i tenir l'avantbraç a terra, també és una opció. Sempre busquem la modificació que a tu et senti bé i que la puguis aguantar durant uns minuts. I comences a respirar una vegada que has trobat la teva postura. I pots connectar amb tot que són sensacions internes de foc. Què pot ser això? Això pot ser com un pulsar o com un vibrar. O això pot ser una calor. Sensacions actives. Connecta amb aquestes sensacions actives que t'omplen el cor amb vitalitat i amb energia. 3 respiracions aquí. Molt bé, des d'aquí anem directament a Natasana complet. Obrint els dos braços i baixo
al front del cap, estirant els braços. Si ets molt flexible, podries provar de deixar el mentó a terra. Si necessites una mica més relaxació, podries estirar-te sobre el coixí, deixes el pit sobre el coixí i els braços al teu endavant. D'aquesta manera, la postura no és tan activa, encara és més restaurativa. Trobant la teva manera, estarem aquí poques respiracions més. Respira cap a dintre i sent potser una sensació de gratitud amb aquest deixar anar, amb aquesta rendició. A poc sortim de la postura, buscant balasana, portant els malucs enrere i relaxo ara sí els braços al costat del cos i deixo caure aquests braços. Ara sí, podem fer com un col·lapsar. 3 respiracions aquí. Inspira profund pel nas i amb l'exhalació ho deixo anar tot. Deixo anar tot cap al terra. No deixo res a dins. Inhalo. Torno a seure. I busquem la següent postura, la papallona. Ens posarem amb els peus junts. Obro els genolls. I aquí tenim diverses opcions. Aquí primer no cal que els peus estiguin molt a prop del cos. Podem tenir els peus una miqueta oberts. Els genolls tan oberts com a tu et senta bé. I em deixo anar endavant. Llavors, potser que estàs amb les mans sobre els peus, potser que arribes amb els braços més endavant, oberts. Busquem una mica la nostra manera de fer-ho, no? No tothom té la mateixa manera, sinó cada cosa és diferent. Em rendeixo cap a terra. Després de totes aquestes postures d'obrir el cor, d'obrir la nostra part endavant, que és la part yang del cos, la part activa, ara connectarem amb la part yin del cos, que és l'esquena, que és tota la part de darrere del cos. Observa aquesta línia yin, observa la teva esquena. Aquesta postura ens farà com una compressió del cor i de l'intestí prim, que això també és una manera d'activar, no només estirar, sinó també la compressió ens porta a activació. A més, aquí estimulem el que és la musculatura toracolumbar, alargant la musculatura, estirant. I m'agradaria aquí connectar amb un punt que és el cor cap a l'esquena. Imagina la ubicació del cor i aquest mateix punt el sents a l'esquena. Llavors aquí el que estem observant és el darrere del cor. Què tinc jo darrere del cor? Què és el que tinc en aquest espai? No davant, que és el que presentem molt sovint, no? Amb el que connectem amb els altres, sinó què hi ha en aquest espai darrere? Deixant anar en aquest espai ens portarà a una llibertat emocional. Somrient aquest espai.
I la postura ens ajuda, la postura que sigui sense límits, però sense esforç. Una entrega, una rendició. I mira què trobes aquí, si és calor, si és foscor, si és resistència. A vegades el cos et parla a través de sensacions físiques. Sopla, deixa anar, exhala profund. Inspiració només per agafar aire. Soplo, deixo anar. Deixo anar tot. I ara quan inspires, inspira llum, inspira alegria, inspira llibertat. 3 respiracions transformatives. Inspirant la llum, exhalant la foscor. 2 més. Mica en mica tornem a seure, sortim de la postura. Fes-ho a poc, sense cap pressa. Respectant el teu cos, respectant aquest espai de lentitud que estem creant. Tanco els genolls, les mans cap enrere i faig el limpiaparabrisas. Deixo anar els peus o els genolls cap a la dreta, cap a l'esquerra i els peus lliures. Super, ja sé, aquí buscarem la postura del peix. Podem fer la postura del peix amb l'ajuda d'un bloc o un coixí. Jo faré amb un bloc només per ensenyar-vos. El bloc es ficarà a l'espai alt de l'esquena, a l'esquena alta. I el que passa que si m'estiro aquí sobre, pot ser que és com una mica dur, llavors podem posar sobre un coixinet o una manta i el cap baixarà. Els peus, la mateixa papallona, el genoll obert i els braços els deixo ben oberts. Això és una variant del peix que pot ser molt agradable. Inclús pot ser que no necessites el bloc, que ja sense bloc sents una apertura. O si no t'agrada el cap així enrere, podries ficar una altra ajuda, un altre suport sota el cap. Jo em quedaré aquí respirant profundament, relaxant els braços cap avall. Sentint com el bloc em dona suport perquè el cor no se sent col·lapsat i m'obro a la possibilitat de respirar lliurement. Observant si hi ha tensió en alguna part del cos. I si sento alguna tensió, alguna resistència, somriure cap a ella, cultivant aquest somriure intern. Tres respiracions més. I mica en mica per sortir, junto els genolls, cap amunt i em moc una mica cap a un costat, traient el bloc, traient l'ajuda. Estira't un moment. I simplement sents aquí aquesta rendició del cos cap a terra. Dóna-li espai, dóna-li pau, dóna-li atenció per sentir la sensació de la relaxació. Sentir aquesta pau que entra després de la postura.
Una respiració aquí, inspira profund, entra el chi, entra l'energia i tornem a seure. Molt bé. Llavors buscarem la següent postura, que és la libèl·lula. La libèl·lula amb les cames ben separades. Aquí segurament ens ve molt bé, jo només tinc el bloc ara aquí, elevar una mica els malucs cap amunt. Llavors pot ser amb un bloc, pot ser amb una manta, amb un coixí gruixut, alguna cosa que sents que encara tens estabilitat, llavors jo ho faré aquí amb el bloc. Molt bé. Quan has trobat la postura, inspiro, estiro els braços amunt sobre el cap i exhalo, em plego cap a una banda. Inspiro, exhalo cap a l'altra banda. Inhalo, exhalo. Inspiro, exhalo cap a l'altra banda. Molt bé. Inhalo. Ara cap a la dreta. Sents aquí com s'obren aquest espai entre les costelles, com s'estira la musculatura intracostillar. I des d'aquesta apertura lateral anem girant. Giro a mirar cap al peu i em quedaré aquí flexionades sobre la cama dreta. Aquesta postura la libèl·lula diuen que és la més yin de totes. Llavors ens entreguem completament cap a ella. Respira-la. Aquí també sempre hi ha la possibilitat d'agafar-te algun bòlster i descansar sobre ell. Algun bòlster o un coixí. Després de tantes flexions endavant i enrere, ara fem un petit twist, una petita torsió que ens connecta amb l'energia en espiral, no? Abans hem fet molta energia linear, endavant i enrere. Ara a l'esquena li va bé de fer una petita torsió mirant cap allà al peu. Molt bé. Una miqueta més. I des d'aquí inspiro, estiro l'esquena, braços sobre el cap i ara cap a la dreta, cap a l'esquerra, perdona. Primer intentem obrir el cor amunt. Relaxo el braç, vaig obrint tot aquest espai lateral. Si sents que la teva cadera, els malucs cauen cap enrere, llavors és una senyal de que si necessites algun suport, alguna ajuda sota els malucs. Molt bé. I des d'aquí, si vols moure't una miqueta, també pots fer-ho, Si sents que, aquí és es diu com un espai dolç, un sweet spot, no? Aquí estirar una miqueta em va molt bé. Doncs ens podem quedar aquí perfectament. O més amunt, no? Jo baixo molt, però potser tu estàs aquí i aquí és suficient. I des d'aquí anem a l'altra part de la postura, giro cap al peu i m'entrego cap endavant. Llavors aquí el que fa l'esquena és una torsió i pots fer-ho sense bloc, sense coixí, sense ajuda. Pots fer-ho posant-te un coixí aquí sobre i descansar el pit i el cap sobre el coixí. O si no arribes, aquesta manera és molt agradable perquè sents que tens molt suport mentre que estàs en la postura. Respira-la. 3 respiracions.
mica en mica torno. M'ajudo amb les mans, suau. Busquem la última part de la libèl·lula, la entrega completa, cap endavant. Aquí també pots fer-te servir un coixí per descansar sobre, per relaxar el cap, el que necessitis per estar aquí bé. I és una postura de completa entrega, la més in de les postures. Imagina entregar-te completament, donar atenció al cor. Respira cap al cor. Encara que pot ser intensa aquesta postura, les cames relaxades, les cames no els necessito aquí. Començo a respirar cap al cor, començo a imaginar-me una altra vegada aquesta llum que brilla, visualitzant com viatja des de la inhalació cap al cor i que m'omple tot el front del pit, com un sol intern. I si no puc connectar amb això, doncs vaig cap allà, vaig cap a la foscor, vaig cap a l'atenció, no passa res. Si no sentim el que volem sentir, doncs és interessant anar-hi, és interessant investigar, és interessant observar aquests espais que es presenten, encara que esperem una altra cosa. El que volem és obrir-nos al sentir, sigui el que sigui. Però clar, hem de ser valent, perquè a vegades els espais que s'obren són foscos, no són dolorosos, no són amables a vegades. Si som sinceres, a vegades no som amables, no? I mirar-ho pot ser molt fort, pot ser molt intens, però és la manera d'obrir-te. El cor també guarda moltes emocions estancades, com la nostra impaciència, el dolor relacional, parella, família o amb una mateixa, la soledat. Es queda atrapat en aquest espai, es queda atrapat al cor. Respirem cap allà. 3 respiracions transformatives, transformant aquest dolor en un amor. Inspira profund, exhala amb la boca oberta. Inspiro i deixo anar. Inspiro alegria i connexió. Deixo anar. I a poc tornem. Respira profund. Juntant les cames. Ajuda't amb les mans, sense pressa. Pots fer un petit massatget a aquesta part interna. Molt bé. I acabarem la pràctica de yin per un cor feliç en el Shavasana. Llavors pots estirar-te. Buscant una postura còmoda, estirar les cames. Segurament se sent molt bé després de la libèl·lula, que és intensa. Obro els braços, deixo una mica d'espai aquí entre el braç i el cos. Si necessites una ajuda sota els genolls, algun coixinet, també pots deixar els genolls una mica a l'aire, amb un suport a sota. I relaxo, no tinc que fer res més ara aquí. Sento aquesta postura com un regal. Com un regal de mi per mi. Un regal, un autoregal. Aquest moment no he de fer res. Simplement penso en relaxar-me.
sentint una profunda pau. Aquesta pau que és com una llum que flueix dins del teu cos i arriba cap a totes les parts del cos, la més fosca, la més luminosa, la més amagada, la més presenta. I d'aquesta manera actives la teva sanadora interna. Deixa que l'energia flueixi cap a on ha d'anar en aquest moment, cap a on està necessitada. Tu ja saps on són aquests punts, on són aquestes zones, i no cal que sigui el cor, pot ser una altra zona. Escolta't i envia la energia cap allà, aquesta energia que has creat tan compassiva, tan alegre. I deixarem ara una mà, encara en Shavasana, sobre el cor, una mà sobre el hara, sobre l'abdomen baix. Sentint les dues mans, portant calor, portant benestar, portant sanació. Visualitzant una llum en l'espai del pit. Una llum activa, una llum radiant, brillant. Potser aquesta llum no és estàtica, potser aquesta llum cada inhalació creix una mica. I amb cada exhalació t'ajuda a soltar, t'ajuda a deixar anar. T'ajuda a relaxar i les mans et recorden aquest relax. I deixa aquesta llum, aquest sol brillar dins del teu cor. Que el cor mateix comença a brillar. Obrint-te a sensacions d'amor, a sensacions de compassió, a sensacions d'alegria. Aquesta força, aquesta energia del cor és la més poderosa força que hi ha al món, que és l'amor incondicional. És aquesta força que travessa tots els límits, totes les fronteres, perquè no hi ha un límit, no hi ha qui pot contra aquest amor incondicional. I baixem la mà del cor. Posem les dues mans sobre l'abdomen i encara en Shavasana, encara estirat, comences a fer cercles, comences a fer com un massatge a aquesta zona. I les mans cada vegada fan el cercle més petit, fins que les tues mans només fan el cercle sobre un punt. I sents tota aquesta energia concentrada que has creat amb la teva pràctica, que has creat amb la teva atenció, amb la teva consciència, cap aquí. Relaxes les mans, pares el moviment i només sents la força de les mans. Jo vaig mica en mica, tu pots quedar en Shavasana, tot el que necessites és estar
Moltes gràcies per connectar-te amb aquesta pràctica, connectat amb el sentir, amb l'escoltar. Om Shanti, Shanti, Shanti.